Pepe Barba. Pepe Barba, mira el Pepe Barba. El Pepe Barba, mel. Hòstia puta, que foto més bona amb així. No us van una foto així en ta vida. No me lo puedo creer. Ya. Estamos rufendo. Pepe, esa foto yo estaba mirando. No, ahora el foco. Antes en la barra y ahora el foco. Pero es que tú míralo, Es que está más feliz que una perdiu, Estás grabando de puta. Está en inmortalidad. Ves, que voy a comer, eso siempre lo voy a decir. Tiran a mitges, Vamos. Enseña que mezclado, la barra mezcla de foco siempre. Hòstia puta, míralo, El gel en la mà i la navarra i les botelles de foc. Això avui no té preu. Això és meravellós. Espera, Toni. Espera, Antonio. Espera, Antonio. Que iba ya a pegarme el guadalajara. Pero no trabaja. Va a decir que la traga, pues yo la Jo trago. em deixi caure pell pel carrer Cava, igual que el Torrano allí en Biar, com la medició un any, que va deixar Porque la caure. he mezclado, la navarra y el foco. Claro que la mezclado, ¿qué pensás? Pepe, ja t'enviaré al correu la foto eixa que està. No, però mos prenem com si fos un cubata normal I panxa el vídeo que el penja en internet una nit. A ver, que yo puedo la Pepe, eixa foto no torna a eixir en ta vida tan afavorit com això. On es queden això? Es La ponen en la camioneta de Guinness. Mare Déu, senyor. Mare Déu, no vull veure... Això el que passa que planta el rapus, Això planta de mala manera. ¿O qué? Això planta el pito. Espera que tarda un poc de dir-ho, El patxaran, això té molt de sucre i planta el pito. Pepe, estaves mirant cap al pis, jo no sé com va eixir així. Està així ja la foto. acabat. Al piro no estoy mirando. Però que estaves mirant cap avall, jo no sé com va eixir així. Estaves mirant cap avall, estaves fent la foto i així mirant cap avall. Això és un primer. Cascos en taula. Tenim un got ja ben plenet cada un. Hòstia puta! Quin és destacat! Ahí os veu. Dona igual, no graves més, panxa, per favor, no graves. Panxa, no graves. No graves. No graves, que m'ha quedat com els borratxos. Has vist la senda? Has vist la Ahí senda? parece que estic fent un impair. Pepe, impressionant. Són com una senda. Va a tornar de casco. Entra els cascos, panxa, no em graves. Que vull veure que vingui. I Toni no ho ha vist perquè no ho ha vist. El que vull jo... Pare! Mira, Toni ho ha vist ja com menos 4 voltes, perquè acaba de parar 4 voltes. Puta, ja tinc que fer-me la marca. Que llevo un pellat. I la botella de ginebra, Que no la veurem res, no. Jo llevo un pellat. Ara l'únic que faltava és que mos diguera. Mos convida. Ah, ja ho ha dit. És bona, això. No, cagué de molt si mos convida. No, me completo son 22, ¿no? 25. No, 22. Integral, integral 50. Ai, no, a dir 25, 22. Panxa, deixa't la puta llumeneta ella que cada volta que ens la llumeneta ella... Panxa, agárralo. Panxa, agarra la marquita. En este rato tan bo de la malera, que jo espero que això me recorda tota la